a part del que la Roser amablement hagi pogut dir de si soc profe o no soc profe, he impartit cursos, vinc en qualitat de companya, de jurista, com amb un centre penitenciari, en aquest cas de Tarragona, fa poquet qui soc, des de l'any 2011, però jo, en principi, la visió que m'hauria de donar, així la primera part de la ponència, és una hora que l'hem dividit en dues parts, la primera la fa jo, la segona la fa l'Eliseu, la primera part serà una mica més teòrica, i l'Eliseu, amb els seus ja anys d'experiència, segurament ens donarà una visió una mica més pràctica. ¿Vale? Jo faré una mica emmarcar el que és el nostre àmbit d'actuació i ell farà una visió més pràctica. Bé, en aquests petits minuts que tenim, doncs, m'agradaria fer una breu reflexió, unes petites reflexions, entorn al dret administratiu penitenciari i la seva incardinació dintre del que anomenem ordenament jurídic administratiu, concretament a l'ordenament jurídic administratiu espanyol. Hauríem de començar situant aquest àmbit d'actuació de les presons dintre de l'administració pública, entesa com aquesta organització de caràcter públic, dotada de personalitat jurídica, que té com a missió o finalitat fonamental el servei als interessos generals, sotmetiment ple a la llei i al dret. Convé mai perdre la perspectiva de quin és l'objectiu principal de funcionament de l'administració pública. En el nostre cas, l'article 25 ens diu que aquesta finalitat ha de ser la reeducació i la reinserció social, encara que al principi del dematí ens han dit que sembla ser que el Constitucional a vegades desdibuixa una mica o relativitza aquest contingut de l'article 25.2. Bé, doncs, per la consecució d'aquesta finalitat, aquesta reeducació, aquesta reinserció, l'ordenament jurídic dona a l'administració facultats o potestats que anomenem exorbitants, per exemple, en altres àmbits d'actuació, l'expropiatòria, la sancionadora, l'autotutela, és a dir, posa en mans de l'administració determinades potestats de supremacia per tal d'aconseguir aquestes finalitats o aquest objectiu, en aquest cas la reinserció i la reeducació. Tot i així, en el decurs de la seva actuació, l'administració en tot moment ha de tenir present aquells principis ja recollits en la Constitució, he fet una breu referència als bàsics, els més importants, principi de legalitat, article primer, fruit d'aquest estat de dret, principi d'objectivitat, important l'article 103, és aquest article que d'alguna manera posa en relació el que és l'administració i la seva funció principal, servir amb objectivitat als interessos generals, control dels tribunals de l'actuació de l'administració, article 9, l'actuació de l'administració està sempre sotmesa a control posterior dels tribunals i eficàcia administrativa també continguda en aquest article 103 de la Constitució espanyola. Per tant, l'administració té aquest deure o aquesta imposició d'actuar per assolir els objectius que té encomanats i no d'altres. Aquest és el principi d'eficàcia administrativa. L'ordenament jurídic a la presó. Bé, l'àmbit d'actuació de l'administració pública a les presons l'inclouen a la doctrina i als tractadistes ja des de mitjans del segle XIX dintre de l'ordenament jurídic administratiu. L'actuació nostra dintre la presó no està sumesa en aquest ordenament jurídic. Aquesta acció l'inclouen com una manifestació més d'allò que s'anomena, també segons la doctrina, policia de seguretat. Bé, en aquest sentit m'agradaria fer una mica un parèntesis, per dir-ho d'alguna manera, per fer una referència al dret comparat al sistema alemany que va una mica més enllà del nostre ordenament jurídic i estén aquest ordenament jurídic administratiu també a l'actuació de les forces i cossos de seguretat. El sistema el configura, el dret alemany, com un dret de prevenció de perills, en el sentit que les forces i cossos de seguretat actuen sotmeses al dret administratiu, a l'ordenament jurídic administratiu, en tot moment mentre estiguin en perill el dret de les persones i la integritat física de les persones. Aquesta actuació sotmesa al dret administratiu d'alguna manera està configurada sota allò que s'anomena una clàusula general de prevenció de perills, s'anomena així la clàusula,
i la policia pot actuar sotmesa en aquestes normes i amb una flexibilitat, perquè no caldrà una successió d'actes administratius habilitants per a la seva actuació, sinó que aquesta clàusula general li permetrà actuar sempre en salvaguarda del dret de les persones i la integritat de les persones, i una vegada estiguin cobertes o salvaguardades aquests drets, acaba l'actuació sota les normes del dret administratiu i comença el control judicial de l'actuació de la policia o dels cossos de seguretat. Bé, m'agradaria llegir una breu referència a la tesi del doctor Josep Ramon Fuentes, perquè la seva tesi és en relació a aquest, precisament en aquesta temàtica, i ell deia, en les seves conclusions, deia, cito literal, el derecho y la actividad de prevención de peligros conformarán el derecho administrativo del futuro. La nueva visión del derecho de prevención de peligros supone también una nueva visión jus administrativista, porque supera las tesis clásicas del derecho administrativo como derecho de policía o de servicio público, centrándose en la actividad encaminada a la prevención de peligros que puede causar daños a las personas. Bé, tanco el parèntesi. Euro una mica, una petita reflexió, si voleu, doncs no és el mateix un cos policial que aquesta actuació dintre les presons, però sí que té elements similars que d'alguna manera doncs, ens poden fer també una mica reflexionar i pensant que potser en algun moment també es pot anar una mica doncs, més enllà, no? Com en el cas del sistema alemany. Tornem al nostre ordenament jurídic. Recordar molt breument, aquí ho tenim, quin és el nostre marc, la llei, el reglament penitenciari, el reglament d'organització de Catalunya, però els hem d'entendre sempre dins del marc de la Constitució, a causa del mandat de l'article 149.1.18 de la Constitució, que establia un marc comú en quant a procediment i a règim jurídic de les administracions públiques. Aquest article és el que va d'alguna manera crear la necessitat de promulgar la llei 3092. La llei 3092 és la llei bàsica, que és la que hem de tenir present a la nostra actuació diària, però tinguem present que el reglament de l'any 96 es va dictar ja vigent la 3092, per tant es va dictar en completa consonància amb aquesta llei bàsica. Què hem de tenir en compte també? La llei catalana, la 26-2010, feta també, si heu tingut ocasió de consultar-la, bastant paral·lelament al contingut de la 3092. Sí que hi ha aspectes innovadors, però tot el que és bàsic, lògicament, el que ha fet ha sigut una còpia literal, però no està de més també fer consultes en relació al tema d'òrgans col·legiats i al costadet d'aquesta llei catalana, tot i que aquí no ho he ficat, hauríem de tenir també el decret 329-2006 d'organització, també dictat en virtut d'aquesta potestat d'autoorganització de què disposa la Generalitat de Catalunya. Bé, només el marc, el que seria el marc jurídic, i bueno, m'agradaria fer una mica d'incidència a la particularitat del dret administratiu al món de les presons, per explicar aquest punt d'inflexió que suposa l'equilibri entre aquestes potestats i aquests privilegis que hem dit que té l'administració pública, i a l'altra banda tenim a l'intern, no? Que se l'ha de tutelar, no? S'ha de tutelar la llibertat i els drets constitucionals dels interns. Aquest equilibri, que resulta fàcil en la vida social normal, no ho és tant dintre d'un centre penitenciari. És aquí on doncs, la doctrina va acollir aquesta categoria de relacions especials de subjecció, que segur que en sou coneixedors. Bueno, refresquem una mica coses que potser a vegades doncs, no tenim tan presents. Aquesta categoria jurídica que està importada d'Alemanya al segle XIX i que va ser traslladada a l'ordenament jurídic espanyol pel Tribunal Constitucional a l'any 85, tot i que no s'ha recollit aquesta categoria, tot i que el Constitucional sí que la introdueix com a pròpia del dret penitenciari, de l'àmbit penitenciari, no ha tingut el seu reflex en el reglament. No podem trobar un reflex en el redactat del reglament d'aquesta categoria. Què seria aquesta relació especial de subjecció?
Doncs seria afirmar, i així és, que la relació penitenciària és una relació entre l'administració i el reclús o l'intern que es regeix per les normes de dret administratiu. La particularitat és que aquest règim, no, aquesta relació jurídica, té un especial tractament, un tractament especial de la llibertat i dels drets fonamentals de l'intern, vale? I de les institucions de garantia d'aquest intern. Aquesta relació, les característiques que té és que és duradora i efectiva i s'inicia des de que l'intern, des de la incorporació física o l'entrada o l'ingrés de l'intern dintre de l'esfera organitzativa de l'administració. En aquest cas de l'administració de la Generalitat en un centre penitenciari. El mateix article 25.2 que hem dit abans de la Constitució ja es refereix de manera expressa a aquesta relació jurídica. També ho hem dit també en algun altre moment aquest dematí. I també fa referència a aquest sometiment de l'intern a una triple limitació del contingut de la part dispositiva de la sentència, el sentit de la pena, la llei penitenciària. Aquí el de la llei penitenciària seria precisament en aquest àmbit que ara estem fent referència. Per tant, la primera afirmació que podríem dir, a part de que existeix aquesta relació penitenciària, que és una relació jurídica especial de subjecció, la primera conclusió que traiem llavors és que el reclús és un subjecte de dret i així és com s'ha de tractar a nivell de procediment. M'agradaria córrer una mica perquè ja se'ns fa una mica tard. M'agradaria també explicar una petita particularitat del que és aquest ordenament jurídic penitenciari en el qual nosaltres com a juristes actuem cada dia, i és que el reglament penitenciari té previstos determinats actes de compulsió sobre les persones o actes de coacció directa en el sentit d'aquella força que s'efectua en un moment d'urgència i que d'alguna manera s'actua sense la prèvia adopció d'un acte administratiu de procediment. Doncs aquests actes de coacció directa que d'acord amb l'article 71 o l'article 69 també, 71, 70, 71 del reglament, doncs poden ser sancions disciplinàries, ordres, premis, requises, autoritzacions, inspeccions, intervencions, tots aquest tipus d'actes que en l'àmbit administratiu general tenen un caire molt excepcional, diguéssim que en l'àmbit penitenciari no tenen aquest caràcter tan excepcional. Per tant, en aquest sentit, és una de les particularitats que trobem transcendents o importants en aquest àmbit penitenciari o dret administratiu penitenciari. Tot i així, tinguem en compte que llei 3092, l'article 57 de la llei, ens diu que tots els actes dictats per l'administració tenen aquesta presumpció de legitimitat i de validesa. Gozan, dèiem, de legitimitat i validesa els actes dictats per l'administració. Bé, he fet aquí, només a modo per, quan entrem també una miqueta a el que és la vessant més pràctica, fixant-nos en alguns dels procediments que habitualment treballem als centres, fet aquí un petit esquema del que seria un procediment de classificació, només per exemplificar d'alguna manera quins són els procediments administratius més habituals que trobem. Aquest procediment, hem dit, llei 30, llei bàsica, el que fa el reglament de l'any 96 és establir procediments especials per raons a la matèria que estan en concordància en la llei bàsica, el que passa que estableix especialitats procedimentals aquest reglament. Un podria ser aquest, el procediment de classificació, que en el cas està dissenyat amb una doble instància, no? La Junta proposa, el centre directiu resol el procediment, es trobaria amb una sèrie d'actes tràmit a l'inici del procediment, d'ofici, són procediments que s'inicien d'ofici. L'emissió d'informe seria un acte tràmit, la proposta de resolució amb la documentació necessària una altra, i la resolució per part del centre directiu seria l'acte administratiu resolutori del procediment. En aquest cas tenim la particularitat des de la llei orgànica d'aquesta dualitat de gestió, no? Administrativa i judicial, el recurs seria davant del jutge de vigilància. En el cas de la llibertat condicional, he posat aquests dos com a mode d'exemple. En el cas de la condicional també tindríem que a l'inici
s'inicia d'ofici, seríem sempre davant de l'article 69 de la llei 3092, procediments iniciats d'ofici, emissió d'informes, informe pronòstic, i l'acte finalitzador del procediment seria aquesta elevació en proposta de llibertat condicional que s'eleva el jutge. Aquest seria l'acte finalitzador del procediment en aquest procediment. Una mica sui generis, en el sentit que no resol de fet tota la qüestió plantejada, sinó que la resolució és precisament aquesta elevació favorable o desfavorable al jutge de vigilància. Important tenir en compte que es tracta, com hem dit, d'un procediment que s'inicia d'ofici. Això implica, article 92 a la 3092, que en el cas en què no es resolgui dintre dels terminis, estaríem davant d'un cas de caducitat del procediment. Vale? La caducitat del procediment, d'acord amb aquest article 92, no requereix advertiment previ i es produiria només pel fet de que ha transcorregut el temps que té l'administració per resoldre sense que resolgués, es produiria la caducitat del procediment i s'hauria de tornar a reiniciar, si fos el cas, d'ofici una altra vegada, perquè han dit que és d'ofici. Els terminis, també els he fet una breu referència als terminis. En aquest cas de la llibertat condicional, el reglament penitenciari no ens diu quin és el termini que tenim per tramitar aquest expedient de la llibertat condicional. Ens diu que s'ha d'enviar al jutge amb l'antelació necessària. La nostra circular ens marca 3 mesos abans del compliment de les 2/3 o les 3/4. Home, té el seu sentit perquè, ja que el reglament no estableix cap termini, si ens fixem en el que és l'article 42 a la 3092, ens diu que en aquells procediments en els quals no s'estableixi cap termini serà el de 3 mesos. Per tant, d'alguna manera, la circular, ni que sigui per coherència, ha optat per establir aquests 3 mesos. Bueno, només dic una pinzellada en quant a la motivació dels actes, molt important, article 54 de la 3092, l'administració pública està obligada a motivar els seus actes administratius, en aquest cas l'administració en el cas de classificacions, propostes de llibertat condicional, està exercint potestats discrecionals, que seria un dels apartats de l'article 54 i per tant ha de motivar els actes administratius resolutoris. Sabeu que els informes que puguin justificar la presa de la decisió només serveixen de motivació si s'inclouen en el redactat, literalment en el redactat de la resolució, per tant, si estan en l'expedient però no estan en el redactat, en el text íntegre de la resolució, s'han d'exposar llavors quins són els motius, posant relacions fets, una legislació aplicable i una decisió, i aquesta és la manera que estableix l'ordenament jurídic, la llei 30, per controlar l'activitat de l'administració. Per tant, l'intern no podrà fer valer el seu dret a recórrer o el seu dret a conèixer els motius pels quals s'ha pres determinada decisió, se li han de fer palès en la resolució per tal que pugui exercir els mecanismes d'impugnació dels actes. I ara sí que no sé si més o menys és l'hora, no? Ah, doncs la notificació dels actes, important. Hem dit aquí que tenim diversos actes tràmit. No sé jo quins d'aquests actes tràmit hauríem de notificar. L'inici potser no estaria de més que l'intern sapigués en quin moment s'inicia aquell procediment de classificació o en aquell moment o aquell procediment de condicional o de concessió de permís. Els informes seria un acte tràmit, elevació al jutge de vigilància, és a dir, s'hauria de plantejar si tots els actes tràmit que són transcendents, d'alguna manera, en aquell expedient, s'han de notificar tots a l'intern. Revisar quins són, en els vostres centres, quins són els actes administratius en relació amb un expedient en concret que s'estan notificant. La resolució ja m'ho penso, només faltaria, però hem de notificar l'inici de l'expedient, de notificar que es fa proposta d'elevació, és a dir, ser una mica curosos a l'hora de garantir la impugnació dels actes administratius que es dicten, ni que siguin tràmit, dintre d'aquests procediments, a cara a l'intern pugui utilitzar aquest mecanisme. La notificació no tan sols serveix
per iniciar aquests procediments de mecanisme d'impugnació, sinó també és una condició d'eficàcia de l'acte administratiu. Fins que aquell acte administratiu no està notificat, no és eficaç. Per tant, diríem que la notificació és necessària, primer, com a requisit per l'eficàcia de l'acte i, segon, perquè pugui començar a transcorrer els terminis d'impugnació. Hauríem de notificar 10 dies, això és el que ens diu l'article 59 de la llei, tenim 10 dies després d'haver-se dictat l'acte per a notificar-lo i la notificació es pot fer de qualsevol manera que quedi constància de la identitat de la resolució i de la recepció per part de l'interessat, en aquest cas de l'intern. He corregut una mica, però... deixo pas a l'Eliseu ja, perquè ja trobo que és molt tard. Com que començo fora d'hora, no he de tenir límit de temps. No? Ja, després d'aquest marc teòric que ens ha explicat la Marta, a mi m'agradaria apropar-lo a lo que és la nostra realitat del dia a dia i acostar precisament el dret administratiu al món penitenciari i per acostar-lo m'he centrat en dues qüestions. Una és la de l'estudi dels òrgans col·legiats que tenim al centre, sobretot aquells dels quals formem la majoria dels que estem aquí, bé siguin les juntes de tractament o els equips multidisciplinaris. I d'una altra banda també m'he acostat al món de l'intern, però deixant de banda precisament el que és la relació especial de subjecció. He agafat la visió de l'intern com a administrat simple, no com a administrat qualificat, per veure si realment no estem oblidant una mica en el nostre dia a dia que l'intern és també un administrat, com un administrat normal, com ho podem ser nosaltres també amb les relacions amb l'administració, i es fonamenta molt en aquesta relació especial de subjecció, abandonant aquesta visió més general. Com dic, he centrat l'aproximació, en primer lloc, als òrgans col·legiats. La regulació dels òrgans col·legiats, tenim una normativa específica que el regula, que és el reglament català del 2006, que allà regula els òrgans col·legiats en general i la Junta de Tractament, que és en la que em centraré en particular. En tot allò no recollit en aquesta norma específica, hem d'anar a la llei supletòria, que és la 26-2010, que regula els òrgans col·legiats de l'administració de la Generalitat de Catalunya. I també en tot allò no recollit en aquesta norma general i com a base també del procediment i de les normes administratives tenim la llei 30. Aquí hi ha una referència dels articles on podem trobar aquesta normativa. Però a mi el que m'interessa sobretot és centrar en els òrgans col·legiats sobre aquelles qüestions o que ja han generat algun cert debat i que hi ha hagut controvèrsies que han motivat algun informe per part de l'assessoria jurídica i plasmar-ho aquí, comentar-ho i després, en tot cas, si hi ha temps pel debat, també compartir experiències. La primera qüestió és la qüestió del quòrum i les suplències. S'han presentat dubtes sobre com adaptar la composició de la Junta de Tractament. Els membres de la Junta de Tractament estan taxats, el reglament català fa una relació exhaustiva de qui forma part de la Junta de Tractament i s'han generat alguns dubtes sobre les substitucions, les suplències. En principi només hi ha 4 membres que poden ser substituïts d'acord amb aquesta normativa. Un és el director, que és substituït pel qui substitueixi generalment en el centre com a director en les seves absències, el secretari tècnic jurídic, que serà substituït pel subdirector de tractament, i precisament el jurista, que preveu un mecanisme de substitució a través dels nomenaments que es fan anualment a través del Consell de Direcció. També el psicòleg, que seria el quart membre que podria ser objecte de substitució. Clar, el resultat és que de los 10, 11, 12 membres que pot tenir la Junta de Tractament, més de la meitat no poden ser substituïts. Això pot generar algun problema de quòrum en determinats moments, en determinats dies, sobretot també en períodes vacacionals, i només deixar anar aquesta qüestió
Perquè, clar, aquesta rigidesa en la seva composició motiva que moltes vegades en el funcionament del dia a dia tinguem problemes per aconseguir el quòrum necessari per prendre les decisions de la manera reglamentària. En relació al quòrum, suplències i demés, també volia fer esment, perquè ha sortit en algun informe d'assessoria jurídica, sobre la presència dels membres de l'equip de tractament, dels equips multidisciplinaris, en el si de les sessions de la Junta de Tractament. I bueno, el parer de l'assessoria jurídica és que els membres de l'equip de tractament poden acudir a les sessions de la Junta de Tractament per defensar casos puntuals a requeriment dels membres de la Junta. Ha de ser una presència puntual i bueno, sobretot està motivada perquè les deliberacions de la Junta de Tractament són secretes, les seves deliberacions, les decisions i les deliberacions sí, i per salvaguardar aquesta clàusula de confidencialitat, doncs està permesa només en moments puntuals per explicar casos també de manera excepcional. Bé, una altra de les qüestions que també m'ha sorprès a l'hora de... Bueno, ho havia descobert ja, però preparant aquesta sessió, és la possibilitat que preveu la llei 26-2010, que és la que regula els òrgans col·legiats de Catalunya, de que les sessions puguin ser presencials a distància o mixtes. Esta norma, bueno, la llei 26-2010 incorpora sobretot el que són els mitjans electrònics tant per la presa de decisions, perdó, com la manera de transmetre les decisions a l'administrat a través de resolucions telemàtiques, i bueno, incorpora tota una sèrie de mitjans d'aquest tipus. I una de les que preveu precisament és aquesta possibilitat de realitzar sessions presencials a distància o mixtes. Bueno, ahí està. Jo no sé si algun òrgan de l'administració de la Generalitat de Catalunya té alguna normativa específica sobre aquesta qüestió, la desconec, però bueno, que està ahí, que està a disposició per poder-la utilitzar. L'equip multidisciplinari, o sigui, ja ha canviat de tema, he passat de la Junta de Tractament a l'equip multidisciplinari i així d'una manera molt ràpida, i si us hi fixeu en el redactat del reglament català, l'equip disciplinari apareix en el mateix capítol que la resta dels col·legiats. Ei, curiosament, apareix en una altra secció diferent de la Junta de Tractament, però dins del capítol destinat als òrgans col·legiats. Però de sobte ens trobem que la definició d'equip multidisciplinari no és un òrgan col·legiat. És una unitat d'estudi de proposta que fa aquestes propostes, les tramet a la Junta de Tractament pel seu estudi, la seva valoració i la seva decisió. Per tant, hi ha una redacció una mica que pot portar engany, i és la inclusió dins del que serien els òrgans col·legiats. Pros i contres. Com que no és un òrgan col·legiat, té un sistema de funcionament que no és encorsetat, no és un funcionament d'òrgan col·legiat. I preveu la norma que les normes de funcionament d'aquest òrgan col·legiat puguin ser aprovades pel Consell de Direcció. O sigui, que dona una certa autonomia en el funcionament respecte del que serien les juntes de tractament. Això en quant al funcionament, les relacions amb la Junta de Tractament. Bueno, aquí quasi podríem fer un monogràfic del tema, perquè segurament que tothom té alguna experiència a explicar, però bueno, de lo que s'ha deixat entreveure en els informes d'assessoria jurídica, bueno, hi ha algunes qüestions com aquesta que he comentat, o de la presència puntual dels membres dels equips de tractament al si de la Junta, i després també tot el tema que es genera en relació als informes que s'eleven a la Junta de Tractament i que en el debat de la Junta de Tractament donen peu a votacions que no que, o, que van en contra de lo que seria la proposta de l'equip multidisciplinar. L'equip ha de presentar una proposta a la Junta i els membres de la Junta la valoren i pot haver vots contraris a aquesta proposta de la Junta. Aquest tipus de relació, doncs, bueno, aquest tipus això de relació pot desencadenar doncs, algunes situacions que en un procediment administratiu vist des de fora ens trobem que una decisió
que es pren en la Junta de Tractament amb uns informes de l'equip, la decisió que pren la Junta de Tractament va en discordança amb el que costen els informes. Clar, això s'ho troba la senyoria a l'hora de decidir i és quan veu que realment aquí hi ha alguna cosa que no funciona. D'aquí que hi ha normes correctores dins d'aquest funcionament i és que els membres de la Junta també poden emetre vots per recolzar aquelles decisions que s'aparten de la proposta de l'equip o bé que van també en consonància a la decisió de l'equip però que ells volen aportar alguna cosa més que no està prevista en els informes. Bueno, la presència de la Junta de Tractaments, que ja ho he comentat, i després bueno, aquí estan els procediments penitenciaris que jo he identificat, que són els que estan aquí. I en relació a aquests procediments, i en contra del que ha comentat abans el senyor Cid, me sembla que era, que en el procediment de regressió preveia que no se li donava veu a l'intern a l'hora de defensar-se i que no es protegia això tan, tan indispensable en un procediment que és la contradicció entre donar veu a la part, no? A l'altra part. I, curiosament, el reglament català preveu que en aquests procediments, concretament en el de classificació, ho preveu per a la progressió de grau. Quan la regressió de grau se li podria autoritzar també sense cap tipus de problema. Però preveu aquest tràmit d'audiència i la possibilitat de que un intern pugui ser escoltat en aquests procediments. En el procediment sancionador, per suposat, perquè és un procediment reglamentat que estableix tots els passos i totes les garanties que se li dona a l'intern en un procediment disciplinari, però la resta no perdem de vista aquest tràmit d'audiència que es pot concedir a l'intern. Sobre els procediments penitenciaris, alguna cosa que ja ha comentat la Marta, la necessitat de la motivació dels actes, sobretot aquells que posen fi a lo que és el procediment dins del centre, com per exemple la revisió de grau, quan s'acorda un manteniment, que diguem posa fi al procediment si l'intern no continua o no demana una revisió per part del centre directiu, o la denegació d'un permís que també posaria fi al procediment i no donaria pas a la intervenció d'una segona autoritat o d'una segona fase del procediment. Sobretot en aquells procediments que tanquen la via, ser curosos en la motivació. Perquè és que, a més, i aquí ho enllaço amb el que he comentat al començament, d'administrar simple, administrar qualificat, moltes vegades ens centrem en aquesta visió de l'intern com a administrat qualificat, li donem una sobreinformació, però a l'hora de la notificació resulta que amb una frase ciclostilada hem donat resposta a la seva petició i a lo millor no recull exactament tota la motivació de lo que nosaltres volíem dir amb aquella resolució en concret. Te trobes resolucions del tipus no se li concedeix un permís o una revisió de grau per raons de tractament o una cosa així tan inespecífica i després a l'agenda de tractament te trobes que ha estat visitat per tres membres de l'equip que li han donat explicacions sobradament sobre la decisió que ha pres l'equip i resulta que en el procediment administratiu ens hem quedat curts en la motivació i pot donar peu amb una revisió posterior i a l'anul·lació d'aquesta decisió per falta de motivació. En quant a la notificació, pues res de nou que us sorprengui, simplement que se li ha de fer saber a l'intern en el moment de la notificació els recursos que té a la seva disponibilitat. La importància del peu de recurs, la revisió de totes les decisions que prenem moltes i moltes per vies diferents, unes van per via queixa davant del jutjat de vigilància, altres van per la via administrativa, pots definir ben clares quines són les vies i fer-li coneixedor a l'intern d'aquestes possibilitats. Per totes aquelles decisions, per tots aquells procediments pels quals no tenim procediment, o sigui, totes aquelles peticions, queixes, suggeriments, iniciatives que tingui l'intern però que no tenen un procediment establert de los que hem vist abans, se tramiten per la via del dret de petició. El dret de petició és un dret constitucional recollit en l'article 29 de la Constitució i que està regulat, a més, per una llei orgànica del 2001,
La Generalitat també ho ha marcat el dret de petició dins de la seva, dins de l'estructura de la seva administració, i nosaltres doncs, tenim un article expressament dedicat al, un a la llei orgànica i un altre en el reglament, aquest dret de petició, que moltes vegades tramitem les peticions i sí, donem resposta perquè bueno, l'obligació de l'administració sempre és resoldre i donar resposta a les peticions que fa l'intern, però moltes vegades no sabem en quin marc ens estem movent. Funcionem per inèrcies i bueno, com que generalment aquestes vies que ara presentaré no arriben fins al final, doncs, de vegades no som conscients d'en quin procediment estem actuant. Per tant, el dret de petició i per aquest procediment se tramitaran totes aquelles qüestions que no tinguin un procediment específic. Està qualificat, les seves característiques és que és molt senzill i que no hi ha formes, és antiformalista, el dret de petició a nivell general demana que sigui una petició escrita, però el nostre permet, per aquesta relació especial que tenim amb l'inter, permet que aquesta petició sigui verbal, per tant també les verbals les hem d'admetre, i la possibilitat que es pugui presentar en un sobre tancat. Bueno, la norma general també preveu que una persona quan demana una petició, nosaltres si ens adrecem a l'administració amb una iniciativa o amb un suggeriment, podem demanar també la confidencialitat. I a més, també preveu, la norma és molt garantista, la del dret de petició, que el fet de que tu demanis no pot suposar mai un perjudici per a tu, perquè si no, clar, si la gent esperés de l'administració una resposta negativa en el sentit no si accepten o no la teva petició, sinó que realment dins de la teva esfera jurídica podria sortir perjudicada, doncs aquest accés a la petició segurament seria més limitat. Preveu, per tant, la garantia de que no te passarà res perquè facis aquest procediment de petició. Demana també que sigui registrada, això no hi ha cap problema, dins de la presó, el registre de mòdul registren les peticions dels interns, per tant nosaltres en aquest sentit donem la garantia de que la petició se registra. Sí que demana un acusament de recepció en el procediment general, però bueno, jo no sé si seria també necessari un cop registrada la instància conforme l'intern acredita que l'ha entregat a un professional, que nosaltres l'hem rebut, per tant, si seria necessari aquest acusament de rebuda que preveu en un termini de 10 dies semblant al procediment administratiu normal. Després també preveu un procediment d'esmena, requeriment documental, al igual que en el procediment administratiu, també de millora, si falta algun document, si hi ha alguna cosa que no està clara. I després també preveu que l'administració declara inadmissible la petició que es realitza en un termini de 45 dies. Preveu que en aquest termini de 45 dies bé, lo declara inadmissible o bé que lo enviï a l'autoritat que és la competent per donar resposta a aquesta petició. El termini de resolució són 3 mesos, el silenci és expressament negatiu, ho preveu la llei, ho preveu el reglament també, i la possibilitat de acudir a la via contenciosa administrativa en el cas de que o bé no es doni resposta o bé se declari inadmissible o bé aquesta resposta tingui algun defecte en quant a la motivació que faci que, bueno, que pugui haver-se vulnerat algun dret fonamental. Va a la via contenciosa però per el procediment especial de protecció de drets fonamentals, que és sumari preferent i té una tramitació bastant ràpida i bastant simple. Bueno, recursos administratius, no sé si comentar alguna cosa. En principi, que se refereixen només a aquelles decisions que pren l'administració que no són objecte de revisió en primer lloc per part del jutjat de vigilància. Preveu el reglament català preveu que les decisions de la Junta de Tractament, quan són definitives, parlo d'una resolució inicial executiva, parlo de què més podem parlar? D'una denegació de permís, que poden ser objecte de recurs d'alçada davant del superior, que en aquest cas seria doncs, el titular del centre directiu. Que també són objectes de revisió en via administrativa als trasllats penitenciaris, després d'algunes decisions del Tribunal de Superior de Conflictes Jurisdiccionals i bueno, fins aquí. No, ja no us,
No us taladro més i fins aquí la sessió. Gràcies. Tenim els companys a l'esforç de síntesi que han fet per ajustar-nos una mica a l'horari i ara, si hi ha algú que tingui vulgui fer alguna pregunta, tingui alguna qüestió que vulgui preguntar-los amb ells, els teniu aquí al davant. Respecte a les notificacions de les actes de... Respecte a les notificacions de les actes administratius fets pels equips de tractament, jo crec que els actes que realment són resolutius, que tenen efectes per la vida de l'intern, són notificables i en teoria s'haurien de notificar tots. Sí. S'haurien de notificar tots. Jo no sé si tots els actes intermedis de qualsevol procediment serien necessaris notificar. Sí que els primers, qualsevol acord que no tingui de les juntes de tractament, que no siguin resolutius, no siguin executables, sinó que són propostes a una instància superior, tant al jutge de vigilància com al centre directiu, sí que són notificables i en teoria s'haurien de notificar per aquest principi d'eficàcia. Però la resta s'hauria de revisar. Jo no sé si la resta, tot el resta d'actes intermedis, a l'intern no té cap conseqüència a la seva capacitat de respondre a aquest acte, no? Perquè és una mera notificació, hi ha una proposta de classificació, per exemple, i fins que no vingui la resolució del centre directiu no s'obre tota la via jurisdiccional de resolució. Sí que és veritat que en el manteniment de grau, etcètera, en això sí que els actes són recurribles des del moment. Que és un tema que és preocupant, perquè moltes vegades la falta de notificació, sobretot de valoració i de motivació dels manteniments en segon grau, que és algo habitual de tota la vida. No motivem perquè el segon grau es manté. En això sí que hi ha un defecte important. Però la resta, jo crec, no sé com ho veus. No, jo estic d'acord amb tu que segurament hi ha determinats actes tràmit que no tindran especial transcendència en el sentit de que ja ens diu la llei que només pots recórrer aquells actes tràmit qualificats, no? Que són els que decideixen directe o indirectament el fons de l'assumpte. Però a vegades, no sé si us trobeu que l'intern té bastant desconeixement de com està mi classificació, què dia passo per junta, és a dir, aquest tipus de preguntes de que veus que hi ha un total, o sigui, potser l'intern l'han entrevistat 10 persones però l'intern no sap si s'ha començat el seu procés de classificació, en quin punt està, i segurament només s'assabentarà el dia que li arribi la resolució de classificació. No ha de ser així, és que s'ha de notificar a l'acord de la junta. S'ha de notificar l'acord de la Junta. Sí, però abans que no arriba la Junta, aquells 2 mesos que té la Junta des que arriba el testimoniatge de sentència fins que aquest senyor passa per Junta, el millor preguntarà 20 vegades i aquest senyor encara no sabrà si el seu procediment de classificació està en marxa o per algun error aquest senyor... Però tu inicies tot el procediment... Jo potser només trobo transcendent l'inici. Quan la Junta de Tractament es reuneix i pren una decisió, tots els actes són actes previs. No, però potser dic jo l'inici del procediment. Dir-li a aquest senyor, et notifico que comença i s'inicia el teu procediment de classificació. A partir d'ara tenim 2 mesos. Però és que hi ha una discussió, perquè el procediment de classificació, clar... S'inicia el procediment de classificació quan tu sentes a l'intern i l'entrevistes? S'inicia a partir del dia següent que arriba el testimoni de sentència. No, s'inicia el termini per iniciar el procediment de classificació. No, s'inicia el procediment de classificació. Això és molt discutible. Seria discutible. El que passa que, com que segurament des dels centres tampoc no fem materialment aquest acte, no el plasmem per escrit, inicio el procediment... Però tu sí que la notifiques... Sí que se li notifica el testimoni de sentència. Això és obligatori. Les oficines de règim ho notifiquen. Clar, ha arribat a vostè el testimoni, amb la qual... Tu li notifiques la proposta de que li vas al centre directiu. En aquest moment, l'equip de tractament té 2 mesos per fer la proposta de classificació. Espera un moment, sisplau. Possiblement també és una falta, ja no de notificació formal, sinó d'informació a l'intern. És que ho dic més aviat en aquest sentit. El que hem de millorar possiblement és la informació a l'intern. Les formes, les maneres... La informació formal. Jo no dic que no, a mi jo estic equivocada, jo no t'ho dic que no. Però sense necessitat de fer un acte formal de notificació, d'inici d'un procediment que tampoc tinc molt clar que s'inici en aquell moment.
Potser sí, que en el moment del testimoni de sentència s'inicia. Jo crec que s'inicia el termini per iniciar el procediment de classificació, que finalitza amb la proposta i la resolució de la direcció. No. Però, bueno, a veure, jo entenc que és en aquell moment, però bueno, en tot però parlo més d'informar l'intern. En el moment que l'oficina de règim li notifica que ha arribat el testimoniatge de sentència, tu ja l'estàs notificant que li ha arribat el testimoniatge de sentència. Sí, bueno, però no l'estàs comunicant perquè potser no ho sap que comença un procediment. No sé si s'ha de, notificar l'inici del procediment de classificació, no sé. Però el que sí crec que és interessant de lo que estem comentant aquí és destriar aquelles notificacions que dins d'un procediment administratiu són d'obligada notificació, de tot allò que no oblidem, continuo dient, que dins d'aquesta relació especial de subjecció que tenim a l'Inter ens obliga a mantenir-lo informat. I una manera de garantir que aquesta informació li arriba i queda constància de que està informat és a través de la notificació de les propostes de la Junta de Tractament sobre la que tothom no està d'acord en que s'hagi de notificar. No s'ha de notificar, bueno, això no. És l'ABC. Les pues propostes... La proposta que surti... Hi ha veus d'experts que diuen que no. D'experts. Bueno. Vale. No, s'hauria de destriar molt bé quines són realment formant part d'un procediment administratiu i, per tant, notificables, perquè a més donen dret o donen peu amb un possible recurs contra un acte de tràmit, de tot allò que només és informatiu i que entra dins del marc del dret d'informació que té l'Inter a rebre de les actuacions nostres. Vale. Jo crec que lo interessant, i jo de veritat que us felicito, perquè sí que és una part de la nostra feina que tradicionalment mai tenim. No és que no tinguem en compte, sinó que està molt deixada de banda. Nosaltres estem per temes criminològics, temes penals, però que és bàsic. Jo m'imagino que, bueno, jo crec que per part de la gent que portem molts anys dintre l'administració penitenciària, sempre ha sigut un desig a veure si alguna vegada el legislatiu, sigui qui sigui, fa un codi procedimental penitenciari. Jo crec que això ha sigut bàsic. Encara perquè hi ha normes de procediment dintre del reglament, però no estan realment desenvolupades. Bueno, diguéssim que amb el que tenim ja, però, ja tenim... Sí, tenim, però tenim moltes dubtes. Moltes sí, dubtes bueno, que vivim ahir la incertesa i moltes vegades això en definició, significa que l'inter bueno, no pot exercir els drets... Has de fer una mica l'esforç d'interpretació de quin és sí, però ja veus que cadascú interpreta de la seva forma. Es passa també ja, com a... El meu pare, clar. Ens passa com a jutjat de vigilància penitenciària que tampoc no té un procediment definit i bueno, va agafant del dret administratiu, del dret penal, processal. Jo sí que crec que la necessitat de tenir informat a l'inter és bàsic per aconseguir un clima de convivència tranquil·la dintre, perquè una de les conseqüències de la carcelació, o sigui, de l'ingrés a una presó, de l'institut d'inserció, és la falta d'informació i tota l'angoixa que això provoca. No? Vale, això ja t'ho deixo i te volia comentar el tema de procediments. Jo crec que t'has deixat un, que és l'aplicació de l'article 75. Les mesures de seguretat? Les mesures de seguretat jo les entenc que les has ficat dintre de lo que és el procediment sancionador. Vale? No, l'article 75. Sí. No. En el procediment sancionador tenim les mesures cautelars. No, sí, però que en els procediments penitenciaris... Uh-huh. Però crec... hi ha un procediment definit o... Però tu a l'article 75, sobretot quan tu ho apliques, el director aplica l'article 75 per una qüestió de seguretat, tu l'has de notificar a l'Inter, això té una conseqüència, perquè tu l'has de posar en règim de vida i a l'Inter pot recórrer. Això és un petit procediment que moltes sí. vegades, sobretot la gent que treballem en medi obert, això s'aplica habitualment quan tu has de fer una regressió i has d'assegurar que l'Inter... Precisament hi ha una resolució del jutjat de vigilància, em sembla que és el número 5, si no m'equivoco, que diu precisament que l'article 75 no és cap procediment que habilita el director a prendre determinades... Algú se'n recorda d'aquesta resolució, la vista? O sigui, era una aplicació d'un article 75 perquè l'administració entenia que habilitava el director a prendre una sèrie de decisions limitadores en el marc d'un procediment. I precisament... Però un procediment sancionador. No, en un procediment sancionador. Eren decisions limitadores dins d'un procediment que l'administració alegava que li otorgava l'article 75. I precisament la resolució del jutjat de vigilància número 5, si no m'equivoco, diu això, que l'article 75 no és cap procediment que habilita el director. I per tant, se carrega totes les accions limitadores.
Sento dissentir amb la bueno, ja us... vigilància que tens, però bueno, sí, sí, no, bueno, hi ha una limitació regimental. És la decisió d'un jutjat de vigilància. Però és, sí, sí, és d'un. Sí, sí. Lo que està clar és que la decisió com a director que tu prens limita... Sí, però no en el marc de cap procediment, sinó és una decisió del director. Home, tu has de notificar. Sí, tu notifiques a l'Inter. És un procediment. Tu notifiques l'aplicació del 75. Sí, però no hi ha... Vaja, no, entenc que no hi ha cap procediment definit. Seria com una limitació de les comunicacions, també. Que no però, hi ha... però també... Però la limitació... Però ha d'estar motivat. Sí, sí, evidentment, la decisió. Clar, sí, si no. Tu limites les comunicacions, les tenen capacitat. Home, hem senyalat els procediments que tenen passos definits dins del reglament penitenciari. Aquelles decisions que són de la direcció no formen part d'aquest no. Catàleg de procediments. Sí, igual. Encara que no estiguin definides. Em perdoneu, Xus, que em diuen des de l'organització que ho sento molt, però s'ha acabat el temps de recillar. Bueno. Gràcies.